Atès que nosaltres, el grup Bloc Compromís, evidentment no estem d'acord amb el que acaba de dir el senyor portaveu quant a la nostra participació, ho hem dit i tornaré a explicar-ho quan calga. Atès que, com hem manifestat, evidenciem elements importants que no estan ben documentats i que poden portar a aquesta RPT finalment sigui impugnada i no isca endavant, nosaltres, com no ens sentim partíceps d'aquest procediment, no anem a participar de la votació i ens anem a acceptar el ple. Passem a votació. Passem a votació. Partit Socialista. Abstenció. El Bloc Compromís s'ha ausentat en la votació. Per tant, Partit Popular. Per tant, queda aprovada la IRTP.